benvinguts a TechCatalà, benvinguts un altre cop aquí al Mobile World Congress. Com veieu, aquí estem a l'estand de Microsoft, que ens han deixat provar el seu nou gamma mitja, un gamma mitja baixa, que es diu el Microsoft Lumia 650. Si us fixeu, ja no és Nokia. Per què? Doncs perquè han deixat de fer el partner amb Nokia, ara Nokia va al seu camí i Microsoft va pel seu altre camí. Comencem amb aquest smartphone, hem dit un gamma baixa, $200, un Snapdragon de gamma mitja, un de gamma baixa, un 220, acompanyat d'una pantalla que es veu realment bastant bé, un AMOLED de 120 amb HD, sense ser Full HD, i de 5 polzades. És AMOLED, per tant vol dir que quan estigui a les negres no gastarà bateria. Un feature que han fet que realment estigui bé perquè t'abaixen les notificacions sense gastar bateria. Realment té un aspecte bastant premium, li han posat un marc de metall, tenim dos models, un en blanc i un en negre, que realment són bastant diferents entre ells i tenen un disseny molt xulo. Com veieu, dos càmeres, la de darrere ens han remarcat bastant, amb un angle bastant obert per fer selfies de 5 megapíxels. Després, la de davant són només 8 megapíxels i han dit és un dispositiu de gamma baixa mitja que començarà amb una entrada de $200. Ells diuen que és el Lumia més prim que han fet mai, amb només 6,9 mil·límetres. És realment molt prim i per les especificacions que porta realment es poden permetre això. La bateria no ens han dit res, però realment creiem que durarà bastant, sobretot si encara més té la pantalla AMOLED i de no gran qualitat. Després, micròfons, dos, reacció a soroll. Després, l'àudio, sí que aquí és molt important, té dos front-facing speakers, és a dir, que es sentirà bastant bé. Finalment, té una bateria que es pot treure i un SD slot. Parlant del software, ja munta Windows 10, el sistema operatiu nou que van presentar, que ells ens remarquen que és un sistema operatiu unificat, és a dir, que les aplicacions valen per tot, tant per tauletes, ordinadors com telèfons mòbils. Doncs fins aquí una mica aquesta vista prèvia al Lumia 650. Això, soc l'Humbert Blanco, això és TechCatalà i fins la propera. Adéu.